I ara toca l'espai de l'entrevista del podcast del diari La Veu del País Valencià. Segur que els últims mesos, els últims anys, les últimes setmanes, hi ha una paraula que ressona en els seus caps i és guerra. No només a Ucraïna, sinó, com ja saben vostès, entre els Estats Units i l'Iran, ara, en principi, se suposa que amb acord de pau, i també, evidentment, a Israel i Palestina, a Gaza. Però la pregunta és si això és verdaderament una guerra o què és. Genocidi és altra de les paraules que s'escolten. Per a explicar-nos i contar-nos tot el que està ocorrent a aquest lloc del món, hi ha una valenciana, i no només valenciana, sinó de Castelló de la Ribera, una riberenca. És un gust per a nosaltres presentar a una ex de Diari La Veu que ara treballa en l'agència EFE, en La Sexta i en la SER, una periodista de les de veritat. Núria Garrido, què tal? Com estàs? Què tal? Un plaer estar així amb vosaltres. I sí, jo vaig estar en Diari La Veu i sempre diuen que tornar a casa és un plaer i, com sempre dic, m'agrada molt fer entrevistes en valencià, en la meva llengua, i si és en mitjans locals que esteu ahí lluitant, doncs encara més. Un plaer. Sempre tenim aquest debat, no? Si som un mitjà local, si som un mitjà autonòmic, si som un mitjà de país. Ja. És difícil, no? Però bueno, al final és fer periodisme local, no? Que moltes vegades no està valorat i pense que també s'ha de posar en valor, no? I això que has dit, una periodista de veritat, que t'ho agraïs moltíssim, però per a mi els periodistes locals també són periodistes de veritat. No és més important el que nosaltres fem, té més ressò, perquè són temes internacionals, però la vostra feina també és igual o moltes vegades més important que la nostra. Bueno, em referia més ben bé segurament a personatges que últimament han començat a emergir, no anem a dir noms, però segur que tot el món té en el cap algun nom, que es fan passar per periodistes i no ho són. Jo no sé si és una cosa que també passa en els conflictes, si tu t'has trobat algun company quan has estat a Ucraïna, quan has estat ara a Israel, que dius, esta gent no està informant, està fent propaganda. Sí, per supost que això també passa als conflictes internacionals, sobretot perquè el que jo he trobat tant a Ucraïna com així és que moltes vegades moltes persones volen vindre així per a lluir-se, no? Per a dir jo estic en Ucraïna o jo estic... Que no te motiva el contar el que està passant, sinó el dir que estàs allí, i això és un error. El problema d'esta professió és que no hi ha un control de qui exerceix, no? D'una forma adequada el periodisme i qui no, perquè qualsevol persona avui en dia pot anomenar-se periodista. Crec que tindria que haver un major control, no? No sé com, no sé si a través de col·legis professionals, a través d'organismes, però sí que és veritat que totes aquestes persones fan molt de mal a la professió. Primer perquè no la dignifiquen, segon perquè estan constantment propagant fake news, no? Notícies falses. I això fa molt de mal a la professió i a la feina que nosaltres fem. I per tant estan a tot arreu. Es poden trobar a Espanya, es poden trobar a Israel, a Ucraïna. I sobretot, com t'he dit, en aquests països el que sí que trobes són aficionats o turistes de guerra, no? Que volen anar a aquests llocs per a dir jo he estat en aquest punt, he visitat aquesta ciutat, i s'obliden de que l'objectiu del periodisme és contar el que està passant, fer anàlisis, buscar les històries, deixar a banda qui eres tu i per què estàs allí, no? Al final, en aquesta entrevista parlarem de mi, però és una conseqüència. Jo no he vingut a Síria, a Israel, no? a buscar la fama, perquè a més és un país supercomplicat per a viure, jo podria estar perfectament a Espanya en una vida més tranquil·la. El que em porta, sí, el que em motiva és la meva professió, la meva vocació. I això és una cosa que no podem mai deixar de perdre de vista, no? I sobretot és important per a l'audiència que sàpiga identificar qui està fent un periodisme i qui està propagant mentides, notícies falses, qui està desinformant, que això fa moltíssim de mal per a les democràcies, per al periodisme i per a la feina que fem. En aquest sentit, tu ara mateixa on et trobes exactament? Estic exactament a Jerusalem. M'agrada molt sempre parlar del barri en el que visc, que és el barri de Sheikh Jarrah, és un dels barris palestins més famosos, i estic en el que es diu la part Jerusalem Est, és la part que està ocupada i on viuen la majoria dels palestins. També així poden trobar molts colons, molts israelians que han vingut així i han ocupat territori, també periodistes internacionals, treballadors humanitaris, i per tant la meva vida des de fa quasi 2 anys està a Israel, concretament a la ciutat de Jerusalem, tot i que també me moc per altres ciutats. Per exemple, la setmana passada vaig estar a Tel Aviv, perquè estaven allí la majoria de... s'estaven produint allí els atacs per part d'Iran. També anem moltes vegades a Cisjordània, també al sud d'Israel, en funció d'on estigui la notícia. Però la meva base
estic a l'apartament on visc, és a Jerusalem. Has tingut en algun moment per part del govern de Netanyahu alguna limitació a l'hora d'informar? Bueno, la primera limitació que tenim és que no podem entrar a la franja de Gaza. Això ja diu molt per part del govern israelià. No volen testigs allà dins, no volen periodistes internacionals que conten el que està passant i això està fent que Israel tinga un control del relat. Cada vegada que hi ha bombardejos, Israel vol controlar que no està atacant objectius civils, que no està atacant a famílies, sinó que està atacant constantment a terroristes, no? Que és el seu relat. I això és un problema, perquè no podem estar allà i mostrar el que està ocorrent. Per sort, els periodistes gazatins estan fent una feina increïble. Nosaltres estem en contacte amb productors, amb periodistes, en fixers que ens fan arribar la informació i ens mostren el que està passant. Aquesta és la primera gran limitació, te diria. Després, sí, jo puc anar per qualsevol altra part del país, puc anar a Cisjordània. Cisjordània són els altres territoris palestins ocupats, però allà també hi ha moltes limitacions. Hi ha molts checkpoints. Igual jo vull anar a una ciutat on ha hagut una incursió de l'exèrcit israelià i l'exèrcit no em deixa creuar el checkpoint perquè no els dona la gana. Per tant, tenen un control del relat i de les zones on ells estan atacant i incursionant. I a la resta del país, Israel, doncs sí que podem anar. Però el que és més curiós és que així els agrada molt vendre que són una democràcia, que tenen molta premsa estrangera, que pots informar del que vulguis, però a l'hora de la veritat això no passa. No podem estar en la franja de Gaza, a Cisjordània també hi ha limitacions, i després n'hi haurà que veure fins a quin punt jo puc fer informació o dir el que pense. No? Igual d'ací uns mesos poden no renovar-nos el visat. Avui per avui ens l'estan renovant, però, per exemple, els treballadors humanitaris, la majoria d'ells ja han marxat d'Israel. Estan tots a Jordània o altres països perquè se'ls han carregat. Per tant, s'està posant la situació molt complicada sí, a Israel. Els agrada molt vendre la imatge de que és l'única democràcia d'Orient Mitjà, però si comencem a treure coses és molt fàcil de desmuntar aquesta idea. Segons Reporters Sense Fronteres, és una xifra que, de fet, no és recent. És una xifra que està al voltant de 2023. Però en un article que va publicar Mediacat, Carme Verdoy, diu que vora 200 periodistes han perdut la vida en els atacs. Com es viu amb no sé si dir eixa por o eixes dades? Clar, aquestes dades sobretot fa referència als periodistes de la franja de Gaza. Israel està constantment assassinant a periodistes que estan a la franja de Gaza perquè, com t'he dit, no li interessa que es mostri el que està passant allí dins. Fa 2 o 3 dies van bombardejar una cafeteria en la que reunien periodistes, fotoperiodistes també. Era una de les poques cafeteries que tenia wifi i electricitat i on anaven allí a treballar. Israel ha bombardejat directament aquest punt. Vull dir, és que està clar, no?, el que està fent. I és molt preocupant perquè les xifres són molt alarmants. I, és que el que més m'indigna a mi, sobretot, és que ningú para a Israel. S'ha normalitzat, no?, que tots els dies caiguen bombes a la franja de Gaza, que estigui assassinant a periodistes, a xiquets, a dones. I és terrible perquè, com t'he dit, en octubre, si la guerra no ha parat, no és una guerra, baix del meu punt de vista, aquesta ofensiva, si no para en octubre, complirà 2 anys i és una autèntica vergonya. Els periodistes que estem a Israel i que estan a altres parts del món, el que hem de fer és denunciar-ho cada dia, tots els dies, perquè si nosaltres no ho fem, l'audiència s'oblida i es normalitza el que passa en la franja de Gaza i Israel, com t'he dit, té un control absolut del relat. Perquè, com t'he dit, cada vegada que bombardegen un punt, a nosaltres ens envien un comunicat dient hem atacat aquest punt perquè hi havia una infraestructura de Hamas o de la Jihad Islàmica, sense aportar ningú tipus de proves. I després, els vídeos que ens arriben a través de xarxes socials o dels canals de Telegram dels periodistes gazatins són imatges de civils desangrant-se, de civils assassinats. I, per tant, els periodistes estan sent un dels principals objectius d'Israel. I això és una cosa que està a la vista de tots. No li interessa ni que nosaltres estem allí dins, per això està prohibida l'entrada, ni els que estan allí dins que compten. Per cert, Al Jazeera, que és un dels canals, és un canal catarí que tenia molta presència a Israel des de feia molts anys, ara mateix està prohibida per ir a Israel. Ni tan sols poden estar a Cisjordània. Per tant, això és una democràcia que prohibís per llei que un mitjà de comunicació pugui informar. Això també ho està fent Rússia. No? Per tant, hi hauria que reflexionar la manera en la que està actuant Israel i com està ocultant i tapant tot el que està fent a la franja de Gaza des de fa quasi 2 anys, amb una impunitat i amb una tranquil·litat que és increïble.
És increïble i com la comunitat internacional, la Unió Europea, estan adormits. No sé a què més estan esperant. Ahir la xifra va superar els 57.000 morts, la xifra total. N'hi ha més de 1.000 persones entre les ruïnes i aquesta xifra, si no s'atura ja aquesta ofensiva, continuarà creixent, creixent, creixent. Per a tu, Israel és una democràcia? Per a mi, Israel no és una democràcia. Com t'he dit, ells s'esforcen molt en vendre la idea de que és una democràcia. Per què? Perquè tenen eleccions, perquè tenen com els elements que fan creure que això és una democràcia, no? Partits, diferents partits polítics, un parlament, però Netanyahu ha aprovat una reforma judicial per a controlar la justícia. Netanyahu ara mateix té diverses qüestions pendents a la justícia i està constantment posposant-les pel tema de que ha de gestionar l'ofensiva a la Franja de Gaza. Com t'he dit, totes les limitacions que posa la premsa, no? I sobretot una cosa que és la més important. Es pot definir a Israel com un país democràtic quan està ocupant, maltractant, humillant a una població, a la població palestina? És això una democràcia? Per què Israel no respecta els drets dels palestins? Per què Israel està ocupant territoris a Cisjordània, permetint que allí es construïsquen assentaments que la legislació internacional considera il·legals? Tot això són elements que clarament salta a la vista que no és una democràcia, però sí s'han esforçat. Tu, quan arribes a Israel, totes les... Sembla que sigui una convivència, no? Entres a l'aeroport, escoltes l'àrab, escoltes l'hebreu, les senyals estan també en els dos idiomes, arribes a Jerusalem i veus a jueus, a musulmans, però és tan fàcil de veure la humiliació i com Israel està maltractant a una població i està expulsant-la del seu territori. És molt fàcil de veure. Si a Jerusalem pots pegar una volta i anar a la Ciutat Vella i constantment la policia registra els palestins, es demana la documentació, tanca tendes o comerços dels palestins perquè els dona la gana, igual demà construeixen una casa de jueus en territori palestí perquè se ho han tret per la seva legislació. Per tant, és molt fàcil de desmuntar que això és una democràcia. El que passa és que els agrada molt, se senten superiorment morals quan se comparen amb els països veïns, no? En Líban, per exemple, en l'Iran. També els agrada molt vendre's com que aquí a Israel hi ha una comunitat LGTBI que la respecten, quan vas a Tel Aviv hi ha moltes banderes, però això són falses aparences, és molt fàcil de desmuntar. I així te diria que la societat israeliana està preocupada per la seva democràcia, perquè sap el que està fent Netanyahu, no? Controlant la justícia, prohibint algunes manifestacions, empresonant a persones que denuncien el que fan la Franja de Gaza. Només cal veure el que fan el dia a dia. No me'n recorde quan va ser, si fa unes setmanes o uns dies, però en algunes manifestacions de víctimes segrestades per Hamas, que recordem que encara hi ha més de 60, si no em falla la memòria. Ara mateix en la franja d'hostatges queden 50 i Israel estima que només queden 20 persones vives. En aquestes manifestacions de víctimes també es demana la dimissió de Netanyahu. Sí, per supost. Així en els darrers mesos s'han demanat eleccions anticipades. Com te dic, la societat israeliana està preocupada per la seva democràcia. Li preocupa el que té que veure amb la seva vida, no tant amb el que el govern fa a Palestina o a la Franja de Gaza. Li preocupa que, per exemple, Netanyahu se carregui al director del Shin Bet, que estiga constantment tinguent problemes amb la fiscal general perquè l'investiga, i també la societat li demana explicacions del que va passar el 7 d'octubre, no? Perquè Netanyahu s'oposa a crear una comissió d'investigació que investigue quins van ser els fallos que van permetre que Hamas poguera infiltrar-se durant hores i hores, que matara més de 1.000 persones i que en aquell moment segrestara a 250 persones. Per tant, aquesta part de la societat israeliana sí que està preocupada i sí que li ha demanat la dimissió, però en els darrers dies te diria que amb l'inici d'esta guerra amb Iran la societat està com un poc més contenta amb Netanyahu, perquè la societat li té pànic absolut a Iran. Estan molt contents de que hagin bombardejat Iran. S'han cregut molt la idea aquesta de que el règim iranià té una bomba atòmica i això ha fet, això ha fet que la gent ara s'oblida un poc d'aquests altres problemes, no? Perquè, clar, el que hem viscut així en els darrers dies era una guerra, no? Hi havia alarmes, Iran estava llançant tots els dies míssils balístics i, per tant, la societat estava com... Ens estan atacant, però aquesta guerra la necessitem, perquè Iran és el nostre enemic
i hem de bombardejar el seu programa nuclear. No? El que tenim és que a Iran han mort 900 persones, moltes d'elles seran també del règim iranià, científics, però també hi ha molts civils, i així a Israel, tot i tindre un sistema de defensa molt fort, han mort 28 persones. I no n'ha hagut més tragèdies perquè Israel va prendre moltes mesures, evacuar hospitals, llocs delicats, centres de majors, però hauria pogut ser una gran tragèdia perquè Iran també ens atacava tots els dies. No? Israel juga amb foc constantment. I la societat li dona el vistiplau a Netanyahu. Estan a favor d'aquesta guerra d'Iran. Per tant, això sí que un poc ha eclipsat els altres problemes que portaven arrossegant. Netanyahu és un estratega constantment i això li ve perfecte. Saps que hi ha una part del discurs que de forma constant té damunt de la taula el tema de Hamas i Hamas què, i Hamas què, i Hamas què, i Hamas què. Des d'aquest punt de vista, clar, com es pot lluitar contra aquesta equidistància del fet de que un poble patisca un genocidi, que és el que estan perpetrant, perquè segons Nacions Unides manejar a un poble del seu lloc habitual d'estada ja és genocidi, i el fet que van matar 1.000 persones i van segrestar 250 i en principi ara, segons ens has comentat tu, només queden 20 en vida. Com és aquest equilibri? Clar, així els atacs de Hamas del 7 d'octubre han deixat un trauma molt gran entre els israelians. I això li ha vingut també molt bé a Netanyahu per estar ara bombardejant constantment la franja de Gaza. Quan parles així amb els locals i es preguntes un poc què penses de Hamas o del que està passant allí, se creuen aquesta idea de tots són terroristes, tots donen suport a Hamas, no? Això és molt greu perquè al final estan donant suport, com tu molt bé has dit, a un genocidi. El que està passant en la franja de Gaza és un genocidi, no cal ser ningú expert en dret internacional, estem veient-ho en directe tots els dies i quan passen els anys jo penso que el món li demanarà explicacions als israelians, perquè així estem constantment parlant de Hamas i de Netanyahu, però no podem oblidar que els israelians han votat a Netanyahu. Els israelians li donen suport, no? I això és molt greu perquè així no n'hi ha tots els dies manifestacions per al fi del genocidi. Així n'hi ha manifestacions que demanen que s'alliberen els rehens. I aquestes manifestacions les encapçalen sobretot els familiars dels hostatges, però la resta de la societat així està visquent una vida normal. Van a treballar, van a fer una cervesa, els diumenges van a la platja de Tel Aviv, però no n'hi ha una preocupació del que està passant a la franja de Gaza. Tot és Hamas, tot és Hamas, tot és Hamas, o aquesta excusa els va molt bé als israelians per a viure en una indiferència, no? Per estar còmodes i no fer front al que el teu país està fent i al que tu d'alguna forma estàs avalant. I els israelians van a tindre molts problemes en els pròxims anys. Quan viatgen als altres països, la gent es va assenyalar, però és que no m'estranya, també es passa als russos. Vull dir, han de ser conscients del que el seu govern està fent, del que està representant i de que esteu normalitzant l'assassinat de civils cada dia. O sigui, Israel llança tots els dies moltíssimes bombes de nord a sud. No és una guerra de desgast com pot ser a Ucraïna, que un dia llança una bomba, que també és molt greu, després para uns dies. No, així és tots els dies. Tots els dies. Mínim 20 morts, 30 morts. Ahir més de 50. Això, així ho estan normalitzant i, com sempre deia en altres entrevistes, així jo moltes vegades parlo ja com a persona, no? M'indigna moltíssim, i on queda la humanitat. Al final, Hamas és un moviment que naix en un moment per a sobreviure i de resistència. I això també s'ha d'entendre per part del poble palestí. El poble palestí no ha tingut bons representants polítics. A la Cisjordània està l'Autoritat Nacional Palestina, que fa més de 20 anys que no convoca eleccions. També estan rodejats de polítics corruptes i que els han abandonat. I al final la gent es llança a aquella a qui almenys li dona una resposta. I Hamas, en moltes ocasions, ens ha donat una resposta. També és cert que Hamas era molt conscient de que fent els atacs del 7 d'octubre Israel anava a contestar amb molta força. I això Hamas li ha donat igual, els morts, no? Però sí, és un tema molt complicat i sincerament, ara s'està debatint un poc una treva, però no sé quin va ser el futur de la franja de Gaza i de tots aquests palestins que porten visquent allí un malson. Recordem una cosa, i és que que pot ser que hi ha algunes persones que ens estan veient que no ho tenen present, però Hamas es presentava a les eleccions a la franja i guanyava, i abans de guanyar, quan era un partit o un moviment, no? Des d'un braç armat fins a un partit polític, s'ha demostrat en
els últims mesos s'ha sabut que qui va finançar-lo va ser Israel. Sí, sí, per supost. Això a Israel li ha vingut superbé. Netanyahu ha sigut molt hipòcrita en aquest sentit. Se sap que l'han estat finançant i que això podia explotar en qualsevol moment. I al final, el 7 d'octubre, no és que passe de repent, no? És el resultat d'anys d'ocupació, de maltracte i com te dic, sí, d'ocupació, no? Mantindre aquest sistema muntant durant tant de temps no tenia ningú sentit. Això ha esclatat, això ha explotat. I és normal, perquè els palestins que vivien a Gaza, quina vida tenien? No? I els que viuen també a Cisjordània, quina vida tenen? Molts no tenen ni passaport, no tenen un treball fixe, no poden eixir d'Israel, si t'expresses contra el país t'empresonen. Això al final esclata i era evident. I si damunt, des del govern israelià, han alentat això, és un problema. A banda del que estem parlant, hi ha una cosa que m'agradaria saber i és quines similituds i diferències veus entre alguns discursos d'odi que podríem dir que cap a una minoria oprimida, que podria ser el País Valencià, per exemple, els valencianoparlants, salvant molt les distàncies, que algunes persones consideren que s'ha de lluitar per la llibertat d'aquest poble i el poble palestí en algun moment. Has trobat aquestes diferències o similituds? O sigui, l'odi que puga patir el poble valencià per parlar valencià i per la seva identitat, per exemple? Per exemple, sí. Sí que podrien trobar similituds, no? Perquè al final així els palestins estan lluitant per la seva identitat que Israel no vol reconèixer. Per exemple, te poso un exemple molt bàsic. Els palestins que viuen en el territori que controla Israel, encara que ho controla tot, però que està com baix la legislació d'Israel, perquè tu m'entengues, poden accedir a un passaport israelià en un llarg procés, no? Però quan tenen este passaport, el govern israelià es considera àrabs israelians. Omitís la paraula palestins, perquè no vol reconèixer que n'hi ha un estat palestí, que n'hi ha un poble palestí, no? També fa moltes burles de l'àrab. Tot això podem comparar amb el valencià, no? Que els valencians som de segona classe, no? Els catetos, els paletos, per parlar valencià, per no... No sé si a tu t'ha passat, però a mi em passa constantment i porto molt de temps fora. Quan parle castellà encara tinc un poc, perquè jo soc de poble, de Castelló de la Ribera, encara tinc un poc el deje de ser valenciana i sempre m'ho reprotxen. Altres espanyols d'altres parts d'Espanya, no? Ai, ¿qué acento tienes? Bueno, és que soc valenciana, és que és la meva llengua materna i és que estarà amb mi sempre, no? I això també es passa així als palestins. El tema de menospreciar l'àrab, de la seva identitat, de burlar-se de les seues cultures i de les seues tradicions. Molts soldats que estan dins de la franja de Gaza han fet vídeos burlant-se dels palestins, no? Maquillant-se, fent servir la seva roba i també burlant-se de la seva religió. Se creuen també superiors, com te dia, no? És com nosaltres sí que respectem els drets humans, no? Els musulmans no respecten els drets de les dones. Això és un debat molt, molt polèmic i molt llarg, no? Que Israel no pot afrontar perquè així també podem parlar del judaïsme i del que fa el judaïsme a les dones. Tu quan vas així al barri de Measharim, les dones van tapades. No poden anar en pantalons, van en faldes. Tu no veus a dos dones besar-se a Jerusalem, ni en la part musulmana ni en la part jueva, no? Però Israel sempre se creu en el dret com de sentir-se superior, no? De nosaltres som superiors, nosaltres som els democràtics, els moderns, no? I vosaltres sou els musulmans, els catetos, els àrabs, i per supost mai van a reconèixer que són el poble palestí, no? Molts diuen el poble palestí és un concepte que s'han inventat, no? Ells són àrabs, que se'n vagin a Egipte o que se'n vagin al Líbano. Esta terra ens pertany a nosaltres. Això passa constantment. Quines diferències i similituds t'has trobat amb el que va passar en Ucraïna, el que està passant en Ucraïna? Perquè recordem que tu també vas estar allà cobrint el conflicte. Sí, són dues guerres, bueno, anem a dir guerres ara, són dues guerres diferents, però sí que és cert que estan més connectades del que pensem. Per exemple, a Israel hi ha molts ucranians i russos visquent, perquè són jueus i vingueren així, i per exemple, en els últims atacs d'Iran han mort diversos ucranians, no? I per atacs d'Iran.
A Ucraïna, per exemple, Rússia fa servir els drons d'Iran contra la població. Vull dir que està tot superconnectat i és increïble. A l'hora de parlar d'una ofensiva i de l'altra no tenen res a veure. Com t'he dit, la d'Ucraïna porta ja 3 anys i és una guerra més de desgast i tenen altres interessos, però sí que podem dir que al final Rússia el que vol és ocupar territori ucranià perquè considera que li pertany i perquè vol controlar-lo. També ho podem extrapolar així, no? Israel considera que este territori li pertany, que ha de controlar i que vol acabar amb els palestins. Jo sempre dic que tant com Putin com Netanyahu volen esborrar, Putin vol esborrar els ucranians i Netanyahu els palestins. Això és una realitat, perquè a Ucraïna constantment ataquen ciutats i objectius civils. A la capital, a Kharkiv, que està al costat de Rússia, i en la franja de Gaza passa el mateix. Estan atacant, com te deia abans, una cosa molt pareguda. Israel fa 2 dies va atacar una cafeteria on hi havia periodistes, fotoperiodistes, artistes. Rússia també fa 2 estius va atacar una cafeteria a la que anaven periodistes a Kramatorsk, que està en el Donbass, i va matar a una escriptora ucraïnesa que estava investigant crims de guerra. També hi havia periodistes, hi havia diplomàtics. És a dir, sempre passa el mateix. I també te diria, això que em parlaves de la cultura i la identitat, Rússia també ha acabat amb llibreries, museus, els soldats cremaven llibres ucraïnesos de la història, tots els monuments dels poetes ucranians també han sigut destrossats. Volen esborrar les dues entitats. I això és el mateix. Has sentit por? Sí, per supost. Per supost. Qui te diga que no està mentint. Jo crec que a mi m'agrada molt dir que jo no vinc a les guerres ni a fer-me la valenta ni res, perquè això és una estupidesa. Els valents suposa que se sentiran més els soldats, però quan tu estàs sentint que estan caient bombes a prop de tu i que tot està tremolant, també penses que te pot passar alguna cosa, no? O sigui, jo no sóc immune ni estic més protegida que els altres. Al final, quan estàs així, vius el mateix que està visquent la població local. Òbviament, pots anar a llocs que estan més protegits, com a Ucraïna, per exemple, hotels o llocs que penses que no van atacar, però ara mateix, per exemple, en Ucraïna hi ha 3 hotels que han estat bombardejats en els que jo estava dormint. La setmana passada, quan estava a Tel Aviv, vaig anar a una zona atacada que estava a 20 minuts caminant de l'hotel en el que jo m'estava quedant. Per tant, eres conscient de que te poden passar coses, no? Has d'intentar que la por no te controle molt, perquè si no és impossible. No pots estar en aquests llocs treballant, no? Que no te genere moltíssima ansietat o que tu entres en un estat de pànic perquè no podries gestionar-ho. Però la por també t'ajuda a protegir-te, no? I a no fer-te la valenta i a no dir, ara vaig així. No. Per exemple, n'hi ha molta obsessió en gravar quan cauen així els missils i tal. Si em pilla a mi en una zona en la que estic segura, puc gravar, però tampoc estic obsessionada en posar-me jo en perill per a gravar com fan, no? Com es veuen les intercepcions, perquè em pot passar alguna cosa. Aleshores, aquests últims dies, si podia estar en un refugi durant les hores en les que estaven atacant, jo anava al refugi, perquè no té cap de sentit, no? Després, clar que durant el dia, per exemple, un dia en Tel Aviv, estaven gravant i ens van pillar les alarmes i estàs en el carrer i ràpidament has de protegir-te o buscar, sí, com protegir-te, no? Però la por està sempre, per supost. Com és la vida d'una periodista en estos llocs? El teu dia a dia, quina hora t'alces, quina és la teua rutina, què és el que fas? Pues el meu dia a dia està un poc marcat pel que estiga passant. Els darrers dies en la guerra d'Iran ha sigut una autèntica bogeria. Em despertaven les alarmes, els bombardejos, i bàsicament quan estàs en una situació de guerra estàs les 24 hores del dia treballant i pendent, perquè està fent connexions des de primera hora del matí amb la ràdio. Després, per exemple, si tinc un moment de parar, em dutxe, intento menjar tot el que puga per agafar forces. Després està treballant amb EFE, igual per la vesprada en telèfon a la Sexta. És molta intensitat i estàs pràcticament tot el dia treballant. Una vegada ha vingut este alto el foc i s'ha calmat una mica tot, torna un poquet la tranquil·litat a la teva vida, pots dormir més, complisc els meus horaris que tinc amb EFE, també si tinc un poquet de temps lliure vaig a fer un poc d'esport, o igual vaig passar, per exemple, fa 2 vesprades parlant una hora amb ma mare per telèfon, que encara no havia pogut parlar bé, però és de veres que quan esclaten aquestes guerres està tot marcat. Inclús quan esclaten aquestes guerres i tens un moment de dir vaig a parar, no? Dius vaig a fer-me una siesta. Em va passar, no? Vaig anar al llit i ràpidament em va vindre una alerta d'atac, no? I has d'estar un poc pendent.
a veure què passa, a veure si has de posar-te a treballar o fer alguna connexió. És pesat, és pesat. Però bueno, també a vegades t'aprofites del lloc en el que estàs. Quan estava a Tel Aviv, si estava una mica tot parat, doncs anava i pegava un passeig, no? Per allí a prop del mar per a relaxar-me, perquè al final no puc estar treballant les 24 hores en alerta perquè és malíssim, és veneno. En aquest sentit, consideres que es valora la tasca del periodista de guerra, el reporter, reportera, el freelance? És una gran pregunta, no? Perquè per una banda jo te diria que sí que m'he sent molt reconeguda en estos últims anys, pel que vaig fer a Ucraïna i pel que estic fent ara sí. A vegades, inclús, quan vaig al meu poble i la gent me para i me diu t'he vist fent este directe o t'he escoltat així o he llegit aquest article. A mi això m'ompli moltíssim. Després, si parlem de les condicions i del que implica, pues, igual no estàs tan reconeguda. Els reporters de guerra, a no ser que siguis una estrella de la CNN o de la BBC, no són els que millor estan pagats, i això ho sabem tots, no? Hi ha molta precarietat. I jo he pogut trobar un balanç, no? Un equilibri per a tindre condicions econòmiques més o menys bones i poder muntar-me una vida, però m'ha costat moltíssim. M'ha costat moltíssim i sempre tinc la sensació de que he de lluitar tot el rato. Quan vaig arribar a Ucraïna, jo era una freelance, el meu compte bancari estava tremolant i vaig fer una aposta i em vaig eixir bé, però m'havia pogut eixir mal, perfectament. I jo no vinc d'una família rica que tenia uns recursos econòmics. Em vaig llançar a la piscina, ho vaig intentar perquè volia intentar-ho i em vaig eixir bé, però bueno, sí que és veritat que després d'uns anys sí que he recibit missatges dels mitjans en els que col·labore valorant-me el treball i reconeixent-me i donant-me més oportunitats. Hi ha coses que no m'agraden ni per les que he de lluitar, però bueno, ja porto un ratet i sí que hi ha una part que me sent reconeguda, però com te dic, també tinc la sensació que moltes vegades doncs això, que he de lluitar o que he de demostrar que puc fer aquestes coses o... És complicat i tens un sacrifici, has de fer un sacrifici personal molt alt, molt, molt, molt alt. Fins a quan et veus portant esta vida? També és una pregunta que em fan moltíssim, sobretot cada vegada que vaig a València, les meves amigues del poble, quan tornes, quan tornes, i no les sé Bueno, jo no t'he contestar. preguntat quan tornes, és Ja. si dius tota la vida, o sigui, no... No, és que la vida pega moltes voltes. Avui per avui m'agrada este periodisme que faig, crec que sóc jove, i com sempre dic, València, Espanya està ahí, puc tornar en qualsevol moment. I a no ser que tinguera jo algun impediment o que passara alguna greu en la meva vida que m'obligara a tornar, crec que vull continuar fent este periodisme, no? Perquè em fa la sensació que acaba de començar. Porta ja, sí, 3 o 4 anys, però, com sempre dic, m'agradaria en algun moment fer un projecte un poquet més pausat, no sé si algun documental o un llibre, o fer altres coses, no? Aprofitar més aquesta experiència, exprimir-la més. Ara, per exemple, doncs, així en Israel estic estudiant també àrab, m'agradaria fer altres històries. Com tot l'esforç que jo he fet, no vull com tirar-lo ja per la borda, que no és tirar-lo, clar que no, però bueno, crec que sóc jove i crec que estic en una situació en la que puc continuar fent aquesta feina. Desgasta molt, això per supost, desgasta molt. Però si trobes la forma de tindre unes condicions més o menys dignes i que tu te sents bé, jo crec que, ostres, això és una experiència, és dura però és increïble. O sigui, el que m'ha passat a mi, moltes vegades pense que he estat en llocs que en la vida ho haguera pogut imaginar i això també és un regal. Imagina que t'està escoltant alguna persona que vol ser reporter de conflicte i aquesta persona té dubtes de com començar, per on tirar, què fer. Què li recomanaries? Mira, la primera cosa que li recomanaria és que tinga present que sempre s'ha de fer respectar. Perquè molts mitjans, bueno, les teues ganes de fer coses, la teva voluntat de moure't als llocs, pots córrer el risc de que s'aprofiten de tu. I sé que al principi pot passar, però jo crec que has de tindre un poc, com sempre, intentar que te respecten. Parlar amb altres companys i que te donen consells en funció de la zona en la que vulguis anar. Això és el que vaig fer jo. Jo primer vaig anar a la zona d'Europa de l'Est i vaig parlar, per exemple, amb companys que en aquell moment estan o en Ucraïna o en Rússia, com facturen, no? Quina vida porten, com els papers que has de fer, els tràmits. Tot això és superimportant tindre-ho al dia. No pots anar a un país sense tindre els papers que necessites, sense tindre un segur mèdic. Jo el que recomanaria és que se facin un plan, no? Si, doncs no sé, tens aquí diners, doncs vull anar a aquest país, tal.
pues que te facis un plan de com poder sobreviure en aquesta zona. Al principi, jo, per exemple, en Polònia vaig buscar altres treballs de professorat de castellà i tal, per si no... perquè jo tenia la base en Polònia i després ja vaig entrar a Ucraïna. Com fer-te un xicotet plan del lloc en el que vulguis anar i a partir d'ahir no tindre la por de proposar tot el rato, no? De parlar en mitjans, de no tindre vergonya, de moure't a través de les xarxes socials i de difondre les històries que facis, no? I després també hi ha una part que a vegades has d'assumir un xicotet risc. Això no vull comparar-ho amb la precarietat, no? Però igual de pagar-li a un fixer o d'anar a una zona que igual has de pagar diners, però si penses que això te va reportar una gran història que després la pots vendre, jo te recomano que ho facis, no? Vendre a bon preu, inclús revendre a altres mitjans, en altres formats. I si al principi no aconseguis mitjans, doncs fer-ho a través dels teus recursos. Si és que la gent avui en dia escolta més podcasts, llegeix més newsletters que veu els informatius, no? I si la via convencional no te dona, doncs anar per l'altra via. Després, a través d'aquesta via, igual algun periodista d'un mitjà te veu, te telefona, te proposa. L'important és que te mogues, que tinguis un pla i que dintre de les teves possibilitats econòmiques vagis jugant les teves cartes. Recordem que Fixer és un periodista local o una persona local que coneix el terreny i que acompanya a un reporter o un corresponsal per guiar un poc, no? En la zona en la que està, que potser és una paraula molt de nicho, el de periodista, i alguna persona que no la tenia controlada. Sí, fan una feina increïble. Per a mi van ser molt importants, sobretot a Ucraïna, més que així, perquè, per exemple, a l'hora de moure't entre checkpoints, molta gent en l'est d'Ucraïna no parla anglès, aquestes persones saben quines zones són les més segures per anar a fer una història, on pots dormir, és a dir, són fonamentals. A mi m'han ajudat moltíssim i són al final els que tenen els contactes i els que s'enteren de pues vull estar a Zelensky en esta zona, igual podríem anar allí, o han atacat este poble i te donen com un poc de context o d'història que tu la necessites per al teu article. Són superimportants, són fonamentals. Després, altra de les coses que volia saber és quines diferències o similituds hi ha entre informar per televisió, per ràdio o per premsa o inclús si eres fotoperiodista en un conflicte, no? Hi ha moltes diferències? Depèn del tipus de contingut que facis? Jo crec que sí que hi ha diferències, no? Perquè, per exemple, la televisió te reclama molta imatge i això t'obliga a anar constantment als llocs on estan passant les coses, no? Als llocs atacats, bombardejats. És a dir, si, per exemple, els darrers dies així estaven caient míssils balístics a Tel Aviv, té molt de sentit que vagis amb la càmera o amb el mòbil o amb la manera en la que treballes per a gravar i mostrar que la defensa antiaèria israelí estava fallant i que també estaven així morint persones. Al cap i a la fi, jo crec que el que tenen tots en comú, tant la tele, ràdio i premsa, és que si tu eres corresponsal, que estigues en el lloc dels fets, no? I que parles amb la gent, que captures el que està passant, l'ambient. Després, igual, algun dia per a la premsa no és tan necessari anar a un lloc determinat o no tens temps i has d'escriure, però al final jo crec que tots reclamen estar allí perquè vas a entrevistar els veïns. Igual la premsa no necessita la imatge, però necessites escoltar-lo, no? Veure com està, i això també ho trasllades al teu article. Per tant, sí que te diria que encara que després cada un té el seu llenguatge, el seu format, quan estem en aquests països en conflicte, que estan en zones de conflicte, s'ha d'anar als llocs. Per exemple, quan estàs a Ucraïna no tenia molt de sentit estar sempre a la capital, perquè la guerra està a l'est, no? Al Donbass o al sud. I així, per exemple, moltes vegades ara, per exemple, no té molt de sentit estar a Tel Aviv, perquè hi ha una vida normal. I les històries estan a Cisjordània, o pots anar a prop de la frontera amb Gaza per a veure un poc també l'ambient, o buscar històries en altres ciutats en les que conviuen palestins i israelians. Has d'anar on estan passant les coses, amb independència del format en el que treballes. Has parlat de televisió i la teva experiència professional no només passa per La Sexta o F pel que respecta a televisió, sinó també pel que respecta a la televisió pública valenciana. Vas estar treballant en una productora que feia un programa per Apunt. No sé si t'arriben inputs de com està la televisió pública en aquest moment i si tens opinió al respecte. Sí, per supost que tinc opinió de la televisió pública valenciana. Ara mateix jo estic molt desconnectada del mundillo, perquè una vegada em van acomiadar, és cert que va haver un silenci per part de tots els meus companys. Jo després vaig fer un vídeo de denúncia del que m'havia passat en aquella productora i de com m'havien tractat, no sols a nivell laboral, sinó a nivell de temes de contingut, com m'havien censurat.
i tot el que jo havia patit. Aquell vídeo va generar com rebuig entre els companys i va haver com un silenci i ningú... Salvaria una o dues persones, la resta ja no em van dir res més. Després, quan vaig arribar a Ucraïna i em van veure en la Sexta, alguns companys em van escriure, paradògicament, però després jo he estat un poc desconnectada de quines productores estan ara i del que estan fent. Sí que sé quins canvis n'hi ha, sí que sé quin director n'hi ha ara, que està reduint el valencià, que volen recuperar altres continguts. Home, a mi me posa trista veure el rumb de la televisió pública valenciana. És la meva tele i em posa molt trista. Crec que es poden fer les coses d'una altra manera i crec que no li espera un bon futur. Ni als treballadors, ni al que se va fer. Espero que no plegue un punt en el que s'assemble a Canal 9, perquè seria altra volta un error. Però també te diria que també em va decebre molt la gestió que va fer el govern del Botànic de la televisió pública valenciana. Com jo dic, en aquell moment en què jo vaig denunciar pràctiques de censura, ningú de l'equip directiu es va posar en contacte amb mi. Ja no per el meu acomiadament, jo ja estava acomiadada, sinó per preguntar-me què estava passant. No? S'han tornat a normalitzar aquestes pràctiques. Crec que la tele pública valenciana està com molt pensada per a que no se moleste, no? Passar de puntetes, sempre fer entreteniment, sempre fer repetir els topicazos de la paella, de l'estiu. Està molt bé que n'hi hagi programes d'entreteniment, per supost que sí, però jo crec que la televisió valenciana pot aspirar a fer les coses d'altra forma. La televisió basca, la gallega, la TV3, tenen corresponsals i també fan informació internacional. La televisió pública, hasta on jo sé, no està fent quasi informació internacional. I això és una llàstima i sobretot perquè està marcant l'actualitat. Tu com a televisió, si hi ha una guerra a Ucraïna o si hi ha un genocidi a la Franja de Gaza, ho has de contar i si tens persones allí, doncs, ho has de contar amb elles, no? Jo estic convençuda que jo estic en una espècie de llista negra, però fa molt de temps que no tinc ningú interès en la televisió pública valenciana, que la veig des de la distància amb tristesa, ja no sols pel que va passar amb mi, sinó pel rumb que està prenent i em fa pena, no? Que no s'aposte per altres formats, que no es facin altres programes, altres, no sé, documentals, informatius més valents. Allí hi ha treballadors i treballadores molt valents i molt capaços i molt talents, amb molt de talent. No es fan les coses perquè la por està incrustada a la televisió pública valenciana. Aleshores, anem a fer el de sempre, programes d'entreteniment per al mateix públic objectiu i que a poc muiga la televisió pública valenciana. L'estan deixant morir altra volta. I ara, pel que veig, volen també llevar-li hores al valencià. En fi, què vols que et diga? Pues que em posa trista, però no em sorprèn. No em sorprèn perquè no he vist mai ganes de fer una televisió amb més valentia. I crec que podríem prendre l'exemple d'altres televisions autonòmiques. Jo sé que avui en dia és difícil tindre audiència, que les plataformes estan ahí, que la gent està més al mòbil, però la televisió sempre, amb la Dana, per exemple, no? En els grans moments sempre va... Amb la Dana pense que van fer molt bona feina, això sempre ho reconeixeré, però pel que veig a la parrilla a vegades o pel que mig a les xarxes, veig sempre el mateix a la televisió pública. Presentadors que han recuperat de fa 20 o 30 anys, per favor. O sigui, noves cares, gent jove que està fent-ho molt bé, per què no s'atreveixen? Per què no n'hi ha un programa, no sé, amb altres continguts? No sé molt bé el per què i, com te dic, pensa que està marcat tot per la por i per fer sempre el mateix perquè pensen que és el que funciona i que és més còmode. Aleshores, la pregunta que anava a fer-te ara ja me l'has respost, que és que si s'han posat en contacte amb tu i si has fet per a fer alguna informació internacional, aprofitant que tenen una valenciana periodista que està a la zona del conflicte. No, en cap moment la televisió pública valenciana s'ha posat en contacte amb mi, ni en els 2 anys que vaig estar a Ucraïna, ni el temps que porto ací. És més, jo sempre dic que la meva llengua materna m'ha obert portes. He treballat molt en TV3, amb el diari Ara, amb la SER Catalunya, per exemple, fa 2 dies també vaig estar amb ells. No. Jo com te dic, jo penso que estic en una llista negra o estic vetada i no m'han cridat mai. No, en cap moment he esperat que anaven a cridar-me, en cap moment, perquè sé que... jo vaig fer un vídeo i sé que això va molestar i pense que no n'hi ha persones en categoria de posar-se en contacte amb mi i de preguntar-me i de solucionar les coses. Els importa més fer els programes d'entreteniment i fer el dia a dia i ja està. En aquesta professió, moltes vegades, com sempre dic, s'assenyala els periodistes que critiquen o alcen la veu, volen a més periodistes que no molesten, que callen i això no és el meu perfil i no va ser-ho mai.
Tot i que sigues una periodista que no calla davant de les injustícies, suposa que tindràs vacances. Aniràs per el teu poble, vindràs hacia el País Valencià, vens de tant en tant. Pues mira, les meves vacances les tenia programades justament per a quan va començar la guerra amb l'Iran i van saltar per l'aire totes. M'he perdut un muntó de plans que tenia, des de bodes, aniversaris, tot ha saltat per aires. Però bueno, soc conscient de que això pot passar, que és un país complicat, l'espai aeri estava tancat, era un caos i no podia eixir del país. Però per supost que m'encanta tornar a València, al meu poble, i la idea és anar ara a finals d'agost. Per exemple, també vaig estar en abril, que em van donar un premi, en Nadals també. Jo soc super valenciana, com sempre dic. M'encanta viatjar al periodisme internacional, però soc super valenciana i estic super orgullosa de la meva identitat, de la llengua. Per això quan me diuen pues, de Diari La Veu, de l'altre dia, de ser sativa, m'encanta. I a més poder expressar-me en la meva llengua i tinc super present d'on vinc i qui soc. I a més, sempre quan me diuen d'ací, d'on eres? De Spain, no? Madrid? I dic, no, Madrid no, soc de València. I sí, els brillen els ulls, no? Perquè València és una ciutat molt coneguda també i tot el territori i jo sempre, sempre superorgullosa d'on vinc. Núria Garrido, no sé si te queda alguna cosa més per afegir, alguna cosa que no t'hem preguntat i t'agradaria dir. Este és el moment. Pues jo crec que ha sigut una entrevista supercompleta, que m'has preguntat des de tots els punts de vista, polític, social, de la professió, i m'agradaria simplement dir pues, que vos anime a que continueu amb el projecte de Diari La Veu, que és molt important la feina que feu, que no podem deixar morir el periodisme en valencià, el periodisme local, autonòmic, com vulgueu dir-li, i que espere que la gent vos seguisca també i que mantingueu aquestes converses, que són superinteressants, i sobretot anime la gent a que no ignore el que passa al món, que no ignore. El que passa a la nostra terra, per supost, tenim també molts problemes, a que es mantinga informada, no? A que busques mitjans i les formes de mantindre's informada i que es forme una opinió crítica del que està passant al món, perquè si no, com ja he dit, és molt manipulable i al final tindrem una societat molt ignorant en mans de dictadors i de l'extrema dreta, que només fa que pujar. Per tant, que vigilen i que s'informen, i a vosaltres que seguiu endavant amb aquest projecte i molta força per a Diari La Veu. Quedem en aquesta idea. Moltíssimes gràcies, Núria Garrido. Tant de bo algun dia Diari La Veu puga tindre corresponsals Estaria guai. a nivell internacional. Mai deixarem de somiar. Moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres.